tios, escolteu una coseta. Home, Santi Millán, què tal? Com ha anat la Titan... La Titan Desert? Sí. Hòstia, una puta... Impressionant, no? Una puta mare, amb les dunes i tal, però, a veure... Estic fos, Escolteu una coseta. Ja has provat el pitch and pat o què? Que ara no. Com que encara no? Vostè ho ha provat? I vostè l'ha provat o no? No. Què és això, del golf? Sí, no? El pitch and pat, tio, una cosa xulíssima. Mira, fas esport, a l'aire lliure, caminant. et poses morenet. Coño, no, tio. Escolta'm, coneixes titis. Bueno, sí, Tio, sí. I tu passes de conya, sí, què més voleu? A més, una cosa. Ja us dic jo que si ho proveu, repetiu. Repetiu. I Catalunya... Vostè, hi ha un pal o pal de golf. De golf. Fins aquí arribem, no? Sí, una pilota. Una pilota i... Foradet, No fot res, camines i prou. I Però vinga. si no és esport, si van amb aquell cotxe de... No, sí que és No, esport. tio, és esport, és esport. Escolta'm una cosa. I el millor de tot, ara mateix, ara us ho regalen la primera classe gratuïta. És collonut, tio. Des que has Gratuïta. vingut de la Titan Desert, vocalitzes amb dificultat. És que estic molt cansat. És el que Estic molt cansat. Això ja passa, et penja la mandíbula. Clar, escolteu una cosa. 1000 classes gratis, Però ves, punt cat. Repeteixo. 1000 classes gratis, punt cat. Us apunteu, tu i un acompanyant, escolta'm, a gaudir i a tope. Si pot ser Titi, millor. I si pot ser Rosetta i guapa, millor. Sobretot si A minifaldilla, que es pot fer molt, s'ha això. acabat aquest paio o què? I si no anem tu i jo, sí. Ha acabat, això? Eh? S'ha acabat el nano aquest. Sí, home. Sí, no, perdona, vale, perdona. Li està dient a vostè vale, perquè... que punta Titi. Li està explicant a vostè perquè faci alguna cosa de ja ho faré, profeta. ja ho faré. no? Puta mare, a tope. Bueno, un altre titular.